Déu-vos guard. Quan us arribin aquestes línies, estarem clausurant l'any sacerdotal. El divendres 11 de juny, solemnitat del Sagrat Cor de Jesús, el Sant Pare posarà el punt final aquest any dedicat als sacerdots que ha transcorregut entre llums i ombres. Estic convençut que en aquests 12 mesos, com de fesa passa sempre el temps, el Senyor ha vessat moltes gràcies en els seus ministres, però també hem assistit a un nombre considerable de notícies que fan referència a actuacions deplorables d'alguns sacerdots, poquíssims respecte del total. Us he de reconèixer que em van impressionar les paraules que va dir el Sant Pare als periodistes, en l'avió camí de Fàtima, en les quals relacionava aquests fets lamentables amb el que s'anomena el tercer secret de Fàtima. Deia el Papa: en la visió es parla de la necessitat d'una passió en l'Església, que naturalment es reflecteix en la persona del Papa. Però el Papa està per a l'Església i, per tant, són sofriments de l'Església els que s'anuncien. El Senyor ha dit que l'Església hauria de patir sempre, de maneres diverses, fins a la fi del món. La resposta de Fàtima té a veure substancialment amb la resposta fonamental, és a dir, amb la conversió permanent, la penitència, la pregària i les tres virtuts teologals, fe, esperança i caritat. La novetat que podem descobrir avui en aquest missatge es troba en el fet que els atacs al Papa i a l'Església no venen només de fora, sinó que procedeixen precisament de dins de l'Església, del pecat que hi ha a l'Església. L'Església té una profunda necessitat de tornar a aprendre la penitència, d'acceptar la purificació, d'aprendre el perdó, però també la necessitat de la justícia. Aquestes són paraules del Sant Pare en aquell dia en l'avió cap a Fàtima. En la pregària per l'any sacerdotal hem demanat a Déu que ompli de favors i de benediccions als sacerdots. Ara, en clausurar aquest temps de gràcia, demano al Senyor que els preveres acollim aquest do de saber aprendre la conversió, la penitència, la pregària, les virtuts teologals. Amb aquest renovament personal i interior podrem renovar també l'Església i suscitar les vocacions que tant ens manquen. Així ho demanem en la mateixa pregària de l'any sacerdotal. Diem: desvetlleu una resposta de generosa disponibilitat en el cor dels qui crideu al ministeri. En la passada jornada de pregària per les vocacions del 25 d'abril, recordava el Papa Benet XVI que el testimoniatge és el que suscita les vocacions, que l'Esperit Sant ens faci entendre que la principal preocupació de cada cristià, i molt especialment dels preveres, ha de ser la fidelitat, la lleialtat a la pròpia vocació. Aquí rau el secret no sols de la felicitat eterna, sinó també de la felicitat i la joia en aquesta vida. Adéu-siau.